Uala, Neo. El parc. El parc dona moltíssim. El gall. Ei, que tal, família? Benvinguts a un nou vídeo. Avui estem aquí amb el Neo. Saluda, Neo. No, però no facis hola. Digues hola. Saluda. Saluda, molt bé. Bueno, avui, què farem avui, Neo? Què farem avui? Un pastís? No, un pastís no. Avui jugarem un parell de videojocs en aquesta secció que l'he bautitzat com a El Neo juga a... Perquè són videojocs que en principi el Neo pot jugar. Són videojocs que no són de guerra, de lluita, ni de destrossa, ni res per l'estil. Sinó que... Deixa de mirar-te allà i mira la pantalla, si de cas. Sinó que són videojocs una mica com més constructius. Diu, benvingut. Mou la càmera amb VDCA, que és això, o amb el ratolí també. Excel·lent. Now. Show me you can rotate the camera using QE. Vale, pots rotar la càmera amb la Q i amb la E. Vale. També pots fer-ho amb el botó dret al ratolí. Score, 0 de 20. Ok, però un moment, és que ha començat a saco. Aquest joc es diu Islanders, vale? I tracta sobre fer com que una civilització va com madurant, no? Anem a fer nova partida. Estàs segur? Anem a començar una nova partida, va. Mode puntuació o mode sandbox? Anem a fer mode puntuació i a veure què passa aquí. El teu progrés es guarda freqüentment de manera automàtica. Vale, però també ho pots guardar. Vale, puntuació 0, vale, més. Escull un. Vale, què vols fer, Neo? Mira, ja ho pots fer tu. Granja d'algues o paquet d'arquitectura, què vols? Algues o arquitectura? Esquerra o dreta? Pots escollir el ratolí. Aquí. Vale. Vale, representa que ens han donat, suposo, el que està aquí baix. Diu, ens han donat això. Ara ho pots assenyalar? Diu aquí. Et diu, granja d'algues, puntuació de base 10. S'obté una bonificació per cada plantació d'algues, 4, estàtua 3, que estiguin a prop. Es perden punts si cada granja d'algues menys 24 en prop. Això no sé què vol dir. Puntuació d'algues. Suposo que hem de col·locar això, veus? Fas clic en una d'aquestes coses, Neo, i ho has de col·locar en el lloc que tu creguis. Veus? Per exemple, més 13 és millor que més 10, saps? I si està a prop d'aquesta columna, tens un 3. A veure, fes clic. Et dona 13 punts. Ara girem. Aquí, ah, però aquí no ho podem col·locar, no? No ho entenc. Menys 1. Com que menys 1? Fi del joc, puntuació 12. No ho entenc. Això no ho he pillat, això no ho he pillat, eh? Vale, ara tornem-hi, tornem, Neo. Granja d'algues. Espera, un moment, fem granja d'algues. Llavors... Què suposa, que primer hem de posar això o què? A veure, si ho posem aquí, potser, vols dir? 13. 8 i 9, o què? No ho entenc. 21-71. Ah, ara potser ho hem fet bé, no? No, perquè ara anem pujant de puntuació. Ah, mira, ara tenim llenyador o arquitectura, què vols? Llenyador? Vale, i clar, ens en donen 3 d'algues, 2 de llenyador i un de aserradero. Vale, aserradero que és per processar la fusta, suposo, no? Ui, que complicat, no? Això, clar, primer hem de col·locar aquests, no? Per agafar la fusta, no? Aquest t'hauria agafat tota aquesta fusta. I aquest agafa tota aquesta 40, fusta. 40, tenim 40. No? I ara aquest processa la fusta dels dos, a veure si pot. Aquí. Vale? I ara, a més, tenim 3 més d'algues que podem col·locar aquí, no? Però no podem girar-lo, no, això? Ah, si es posa vermell no ho podem posar. Clar.
I no podem girar-lo. Clar, aquest aquí el posem aquí per aconseguir el màxim d'algues, no? I ara en teoria hem passat al següent. 7, a veure, més. Ara, paquet, urbà o cervesa. Tio, què vols, urbà o cervesa? Cervesa? Està guai. El joc és interessant, no? Perquè a mesura que vas posant coses, suposo que has d'anar augmentant, no? I és més difícil. Llavors, si no arribes a la puntuació, s'acaba el joc. Ui, però si s'ha fet fos. Clar, ara hem de posar camps de lúpul. Per què s'ha fet fos? No ho sé, hem de posar camps de lúpul i haurem de posar una cerveseria per recollir lúpul, clar. Llavors, aquest és igual on te'l posem. Aquí serien 5, si el posem massa a prop fa menys producció, entenc jo, no? En canvi, si el posem aquí farà aquesta producció, llavors agafem, posem la cerveseria al mig, recull tot el lúpul per fer cervesa. 2, 3. 123, eh? Vale, 132. No, mira, quina quanta. 132, ara hem d'arribar a 185. Vale, escollim una altra cosa. Paquet urbà o paquet d'arquitectura? Fes urbà, Neo, fes urbà. No? O què? Mira, sona... què has escollit? Urbà, no? Mansió. Podem posar una mansió, podem posar cases i al centre de la ciutat, Neo. Al centre de la ciutat, clar, l'hem de posar al mig, si de cas, aquí. Llavors, ara tenim el centre de la ciutat, podem posar cases al costat, o una mansió, no? Una mansió deu donar molt més. I posem cases. Clar, això has de calcular-ho molt bé perquè quedi tot super junt per poder arribar a la següent. Veus? 185, 187, 205. Encara podríem posar un altre centre de la ciutat, vale? Agricultura o xaman? Què vols, Neo? Agricultura o xaman? Saps què és un xaman? 187, 250. Ara hem d'arribar a 250 punts. Hauríem de col·locar més per aquí baix, no? Si de cas. 11, més 11, 522. Clar, aquí, més 12. Ui, ui, aquí, més 15. Un moment, aquí... Clar, el tema és que aquí compta amb el centre de la ciutat, eh? Però jo crec que aquí... Aquí millor, no? El xaman. No li agrada el centre de la ciutat, eh? El xaman. 205 de 250, eh? Arribem a puntuació, eh? Ara a 320. Vinga, Neo. Agricultura o pescador? Pescador, pescador. No? O agricultura. Agricultura també pot estar bé, eh? Pescador? A veure, pescador, que... Tot el que s'han donat, eh? Pescador, sí. Tenim el pescador. Puntuació base 4. Centre ciutat, magatzem, estàtua, planta d'algues, també, però granja d'algues i pescador, i un altre pescador no, eh? Aquí, Neo, posem, va. Posa-la aquí. No. A veure si arribem a 320. Sí, 323, perfecte. A veure, agricultura o font? Agricultura no hem fet, eh, Neo? Podríem fer agricultura, crec, no? Vols fer una font? Vale, posem una font. Tens una nova illa, diuen. Sembla que sí, no? Iniciar expedició. Continuaràs en una illa misteriosa. Mantindràs la puntuació, però no podràs tornar a la illa actual. Clar, és que això és per anar, per fer una nova illa. Vols fer una nova illa, Neo, o acabem... No. No. Dic que no, el Neo. No vull fer una nova illa. Si el Neo diu que no, és que no, saps? Ara si podem col·locar el... Tenim unes quantes mansions, per col·locar. Bueno, sí, una nova. Ara sí, eh? Una nova. Bandarra, que ets un bandarra. I la font? Buah, la font aquesta... Dóna molta puntuació, aquesta font. Ah, espera, espera, per aquí podem col·locar un altre centre de ciutat. En plan guarro total. Però... Sí que arribem. Ens hem gastat tot, eh? Va, anem a una nova illa. Com diu el Neo, anem, va, anem. Una nova illa. Aquesta ja estava molt plena, crec jo, eh? Tenen en compte que només es guarda un màxim de 20 illes. Vale, 20 illes, eh? Mira, aquesta és més gran, Neo. Comencem amb 510 punts fins a 530, val. Col·locarem aquí un molí i dos camps. I ara què? Vale, hem arribat, hem arribat. T'imagines que no arribem, Neo? I ara què ens diuen? Cervesa o cantero? Ah, mira, cantero. No l'hem fet mai, el de la dreta, encara. Això és per treballar la pedra, Neo. 11. 11 i 2. Clar, ara aquí hi ha això, hem ja arribat. No. Hem arribat, hem fet tota la volta. Hem arribat? No, ens en queden dos punts.
Ara arribem, ara arribem. Ara fem aquest aquí. Ho hem gastat tot, quasi, quasi. Escull el que vulguis perquè cap dels dos no hem fet ni un dels dos. Bueno, a l'aigua encara no hi hem anat. El pescador potser ens aniria bé, Neo, perquè és a la zona d'aigua. No, és el de la dreta, el pescador. On podem posar pescador perquè... Ah, mira, aquí ens dona bastant, eh? Ai, que no arribem. Ens queda només el xaman. On te podem posar el xaman perquè ens dongui molt? Aquí, 18. Ah, però no arribem, eh? Mira, 21. Sí, però que no arribem, mira. Arribarem aquí. A 820 i alguna cosa ens quedarem a les portes. No, no... Mira, 21 aquí també, a veure. Oh, hem perdut. Final del joc. Bueno, hem fet 827 punts. No està malament, eh, Neo? Aquestes mansions les he col·locat aquí. Parc! Uala, Neo. El parc. El parc dona moltíssim. El gall. I els parcs es poden acumular. Mira, mira, sí que arribem, Neo! Hem arribat just, però hem arribat a la puntuació 842, eh? És la millor partida que hem fet. Plataforma! Què és això? Sí, però mira... Olo, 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 olo. Olo, Neo, què és això? Què és això? 10, 12 i 2. Ah, però ens quedem a res, eh? Anem a la nova illa, perquè si no... Toma, plataforma. Toma, plataforma. I la plataforma per què serveix? Pots posar coses a sobre? Oh, sí. La plataforma serveix per posar coses a sobre. Ja està, Neo. Em sembla que ja aquest és el màxim, eh? I ja està. Hem fet rècord. Hem fet rècord. Fi del joc, 1.731 punts. La millor puntuació és 132, està, eh? Hem fet 1.731. I mira, podem fer una foto i tot. Podem fer una foto de... modo foto. Saps? I així podem ensenyar com ens ha quedat la nostra ciutat. T'ha agradat el joc o no? Sí. Sí? Doncs ale, moltes gràcies a tots els que us heu passat pel directe. Ui, que no se't foca bé i tot, ara ja. Digues adéu, no, Neo, abans de marxar? És que marxes així com... Moltes gràcies per estar per aquí. Espero que ens veiem en un altre vídeo. Fins la pròxima. Adéu, adéu.